Ei, i tu qui ets? Digue'm qui carai ets. Jo sóc en Kyosuke Kasuga. Mentider, jo sóc en Kyosuke Kasuga. Vaig cap al mar brillant i la samarreta m'he tret i tu vols esquivar el petó que jo et vull fer. Els pètals blancs del teu vestit s'estenen sobre aquest mar blau. Estic enamorat, no em facis patir, sisplau. Em vas ficar l'ullet, seré per tu em vas dir. I ara per què em tractes així? Digues, nena, digues, si sents res per mi. Digue-m'ho, digues que m'estimes, digue-ho ara i així seré feliç. O digues, nena, digues, si sents res per mi. Digue-m'ho, digues que m'estimes, digue-ho ara i així seré feliç. Kimagure Orange Road. L'aniversari arriba 2 vegades? En Kyosuke fa un salt en el temps. En aquests moments, acabo de perdre completament la confiança que havia dipositat en la gent. Avui és un dia que hauria de celebrar un cop l'any, el meu aniversari. Però, en canvi... Escolteu, quin dia és avui? Que quin dia és avui? Quin dia és, Kurumi? No en tinc ni idea. Avui és diumenge 15 de novembre! És el dia de l'esport! No, i ara? Ja ho sé. És el dia en què va néixer el bebè panda. Hola, pare. Oi que tu saps quin dia és avui? Ho sento, fill, però no tinc temps per jugar a les endevinalles, que faig tard. Manami, aquesta nit no cal que em preparis el sopar. D'acord. Bé, Kyosuke, nosaltres també hem de sortir. Adéu. Fins després! Ni llaços familiars, ni amor filial. Tot és una farsa. Hola, sóc una venedora de cosmètics de la casa Apon. No necessitem res. No ho digui, això. Si no li fa res, passaria a fer-li una visita ara mateix. I a més, els meus amics també m'han fallat. Yukawa, d'això... Què vols, Kasuga? Resulta que demà és el meu aniversari i per això m'agradaria molt que tu... Ho sento, jo... Demà no em va bé. Tinc un compromís. Ah, sí? Un de molt important per mi. Esclar. Hikaru! Vaja, hola, maco. Estaves esperant que sortís de classe? Bé, sí, més o menys. Per cert, resulta que demà és el meu aniversari i per això voldria... Què? Caram, moltes felicidades!
Felicitats, maco! Que vagi molt bé. És que tinc una mica de pressa i me n'haig d'anar. Ja ens veurem, eh? En el fons, no puc confiar en ningú més que no sigui en mi mateix. No puc confiar en els altres. En ningú. No puc confiar en els altres. En ningú. No hi puc confiar. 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 Quina bèstia ets, tu. Un gos? Un porc? Una rata? Potser un gremlin? Que pesats. Hola, Kasuga. Que estrany. Ja li he dit que no vull maquillatge, senyoreta. Hola, perdona'm per entrar sense permís. Per què has entrat de puntetes a casa meva? De veritat que ets una venedora de cosmètics? Què? Qui ets i què vols? Per què carai una venedora com tu em fa una mirada tan sensual? Què fas, Kasuga? Digue'm què has vingut a fer. Yukawa! Però què estic fent? On sóc? Per què som al llit? No recordo res, de res. Peses! Perdona. Vaja, hola, Hikaru. Hikaru! Hikaru, espera't! Hikaru! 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 T'ho diu! Ets un porc fastigat! No es pot ser més desgraciat. Ui! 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 O potser sí. Hikaru! Kasuga! Komatsu, Hata, i la Hikaru? Sabeu on és la Hikaru? No l'hem vista. Hikaru! Pels pèls. Ai!
Kyosuke! Kurumi, Manami, heu vist la Hikaru? Si estàs buscant la Hikaru, l'acabo de veure amb la Madoka. On són? Per allà, semblava que estiguessin discutint. Què? No, no deu ser que... Per molt que hagi sigut tu, Madoka és el meu xicot. No et perdonaré. Em sembla molt bé. Posem-hi fi d'una vegada. És terrible! Doncs jo crec que aquest és molt millor. Vols dir? Hikaru! Maco! No us baralleu, sisplau. El que ha passat ha sigut un error. He confós la Yukawa amb una venedora de cosmètics i no sé per què m'ha semblat que la venedora era molt sospitosa i no sé com la Yukawa i jo... No és que volgués fer res obscè, encara que hagi semblat que sí. Però insisteixo que no tenia cap mena d'intenció que passés res semblant. Però quan m'ha trucat la venedora de pont per oferir-me productes seus, doncs... Res del que dius no té cap sentit. Què t'ha passat? Dius que m'has confós amb una venedora sospitosa? Què vols dir? Què? Li has fet res de dolent a la Madoka? Què? Però, ostres, Maco, què t'ha passat? Dius coses rares. És que la Kurumi m'ha dit que vosaltres dues us estàveu barallant. Què? Au, la Kurumi és una exagerada, no ens barallàvem. Només intentàvem decidir-nos. Què? Jo li he dit que a mi m'agrada més aquest pastís i la Madoka m'ha dit que ella s'estima més aquest altre i res més. Què? Perdona, m'ho he espatllat. Què? Et volíem donar una sorpresa i per això nosaltres... Ostres, Hikaru, no tens remei. Què? De fet, tot el dia hem estat fent veure que no sabíem que era el teu aniversari. Què? Et volíem preparar una festa d'amagat a la Bacabo. Donar-te una sorpresa entre tots i felicitar-te allà. Maco, saps què? Avui també és el meu aniversari. No hi ha dubte que tu i jo estem units pel destí, no et sembla? Què passa? No entenc res de res. Hikaru, quina hora és ara? Doncs acaben de tocar les 4, amor. Això vol dir que... No pot ser. No pot ser que en aquell moment... T'ho diu, ets un porc fastigós! Maco! Ara ho entenc. En aquell moment el meu cos devia fer un salt en el temps i vaig recular aproximadament una hora. Un moment. Això significa que... La Yukawa encara no ha vingut a casa meva i, per tant, la Hikaru encara no ens ha vist a tots dos a sobre el llit. Per això no estan enfadades. És genial! Tot ha quedat resolt. Però, i si... No pot ser. Ho sabia! Ei, i tu qui ets? Digue'm qui carai ets, tu. Jo sóc en Kyosuke Kasuga. Mentider, jo sóc en Kyosuke Kasuga. És veritat, ja t'he dit que jo sóc en Kyosuke Kasuga, que ha fet un salt en el temps i ha retrocedit una hora. No em prenguis el pèl. Ayokawa! Hola, Kasuga! Sí. Hola, m'has vingut a buscar?
Com que has desaparegut de sobte, què t'ha agafat? Bé, és que han passat moltes coses. Què, anem? Si la Yukawa descobrís que n'hi ha dos com jo, s'assabentaria que la meva família té poders sobrenaturals i seria terrible. He d'evitar-ho com sigui. Quin horror! Què? La Hikaru està a punt d'anar a casa. Què et passa? Ai, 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 ai! Kasuga! Vaja, Kasuga, quina carona de son que tens. Què feies la migdiada, maco? I tu qui ets? Què? Per què has vingut? Maco, ets tan bromista, m'encanta. Vaja, encara estàs enfadat? El senyor Takashi ens ha donat permís per organitzar una festa d'aniversari d'amagat i donar-te una sorpresa, o sigui que no t'enfadis. El senyor Takashi? De qui parles? Que d'aquí? Doncs del teu pare, maco. Mentidera! Aquesta nit el meu pare té molta feina i no tornarà! Ah! Digues la veritat, qui coi ets i què hi has vingut a fer aquí? Contesta! Doncs t'he vingut a buscar per portar-te a la festa. No diguis mentides! Si no em dius la veritat, t'hauràs d'enfrontar amb mi. Hikaru. Hikaru. No! Perdona'm, això d'ara ha sigut una broma. Com que tu, Hikaru, d'això... Com que tu em volies espantar, jo també he decidit espantar-te una mica. Ho he fet expressament. M'has de creure, sisplau. Què? De veritat? O sigui que era una broma? Hikaru... Ha sigut molt dolent, maco! Dolent, dolent, dolent! Hikaru... Maco, Què? m'he espantat molt. No sé què hauria fet si m'haguessis atacat de veritat. Però com vols que faci una cosa així? Tens raó. Esclar. Però estic una mica decebuda. En principi, ho he arreglat tot perquè no hi hagi cap problema, però encara no està tot resolt. He de tornar a casa. Maco, què et passa? Estàs bé? Jo he de marxar perquè encara no t'he comprat cap regal d'aniversari. No cal que em regalis res. Amb la intenció n'hi ha prou. No ho puc permetre. Comenceu la festa sense mi. Maco. Ei, desperta't. Va, desperta't. Ja estàs conscient? Tu ets Kyosuke Kasuga. És a dir, el teu altre jo. He retrocedit en el temps i ara sóc tu aproximadament una hora més tard. Això deu ser una broma. No ho és. Què vols que fem? No deus voler que ens presentem tots dos a la festa, oi que no? Esclar que no. Sorpresa! En realitat som bessons! No, això no funcionaria. Tens raó. Quin embolic, sí. Però, si això fos possible, si anéssim tu i jo, és a dir, tots dos, podríem sortir amb la Yukawa i la Hikaru alhora. I llavors potser jo deixaria de tenir tants dubtes. Seria perfecte. És veritat! Podríem demanar al nostre pare, a la Kurumi i a la Manami que diguessin que som bessons, No diguis bestieses. Llavors, què fem? És ben clar. No hi ha cap més remei. Un de nosaltres dos ha de desaparèixer del temps actual. Què? Bé, suposo que és l'única solució. Deixa'm que desaparegui jo. Què? Estava sota els efectes de l'autosugestió.
Ni tan sols recordo haver-me llançat sobre la Hikaru. Així que, per fer que la història sigui coherent, hauries de quedar-te tu, no et sembla? No diguis bestieses! Jo he aparegut en aquest temps! Jo desapareixeré! Deixa-m'ho fer. No, jo! No, jo! Un salt en el temps no és una cosa fàcil de controlar. Podria ser que anessis a parar qui sap on. És cert! Podria desaparèixer d'aquí per sempre. Hem d'evitar que això passi. Sí. Decidit. Ja desapareixeré jo. Que vagi bé. No em penses aturar? Què? Tens raó. Para! No ho facis! He canviat d'opinió. Què fas? Ves-hi tu! Para! No vull desaparèixer! Idiota, jo tampoc. No! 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 Ushiko, per què havies de dir-te Ushiko? I tu, per què havies de dir-te humà? A tota potència! Som-hi, Ushiko! Ai, Kyosuke. Kyosuke? Estic sol. Això vol dir que ha sortit bé. Kyosuke Kasuga, et desitgem un feliç aniversari! Finalment tot ha acabat bé. I he aconseguit quedar-me en aquest món. Sigui com sigui, me n'alegro. A més, ningú no se n'ha adonat. Ni la Hikaru ni la Yukawa han descobert el secret de la nostra família. Un truc de màgia! Fixeu-vos-hi bé, aquest és el meu dit màgic. Idiota! Tachan! Ai! M'ha fet força mal haver-me de llançar per les escales 2 vegades, però, en el fons, no ha sigut res. Que bé. Ningú no se n'ha adonat. Ni la Hikaru, ni la Yukawa. Ho sento, avui està reservat. L'estiu va començar a sentir-se trist i s'ho-mirava tota la tardor. Abraçat amb el vent, tot està molt trist i és molt ardent. Es marcia l'hivern, crema, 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 amor de foc. Aquella nit del nostre últim passeig et vas descuidar de fingir la veu i mirant a l'horitzó em vas dir adéu. Les cançons de moda sempre canvien com les estacions. Me n'haig d'anar del teu costat. No vull patir. Quan me'n vaig adonar ja era massa tard. Però no vaig sentir el telèfon i eres tu, amor meu. El vent de l'estiu va començar a sentir-se trist sense mirada tota la tardor. Abraçat amb el vent, tot està molt trist i és molt ardent. Es macina l'hivern, crema, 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 amor de foc. El meu cor està molt trist i diu prou.